Han parlat amb els diputats balears al Congrés. PP i Vox coincideixen que Pedro Sánchez ha traït el país a l'hora de negociar amb Bildu. PSOE i Unides Podem celebren que per fi es podrà formar un govern progressista. I el senador autonòmic Vicenç Vidal demana que el nou executiu comenci el més aviat possible per fer ja polítiques d'esquerra. La novetat, aquesta investidura que ha estat la debilitat i ha estat el silenci de Pedro Sánchez. Per tant, qui surt guanyant avui no són, malauradament, tots els espanyols. Qui surt guanyant avui és l'independentisme, són els proetarres de Bildu i els Podemos. És una autèntica traïció a les víctimes, a Espanya i a tot, i al sentit comú, però sobretot a les víctimes. Una traïció amb totes les de la llei. Estoy convencida que este nuevo gobierno va a adoptar medidas que van a facilitar y mejorar la vida de los ciudadanos, que es para eso, para lo que estamos aquí, que no hay que olvidarlo. Guanya la gent, guanya la sanitat, l'educació, la dependència, el feminisme, guanya el país. Volen ser un referent europeu de justícia social i crec que ho podrem fer. Un espalt i una enhorabona pel govern, ens fa falta que comencin ja a parlar de la gent de Balear, comencin ja a fer feina, però sobretot estarem atents a que compleixin les expectatives que tots els gent d'esquerra, ecologista i feminista del país han posat amb ells. Més reaccions, en aquest cas, des de les Illes. El PI ja avisa que s'encarregarà de donar branca a l'executiu perquè es facin realitat les reivindicacions de les Balears. El PP diu que és el pitjor govern que podia tenir Espanya i Més per Mallorca i Unides Podem celebren la formació de govern. I aquí és allà on entra el govern balear amb acció. I el govern balear amb dues persones, i són les que nosaltres donarem canya a lo llarg d'aquests 6 mesos, que la senyora Armengol i el senyor Illanes. Ara sabrem realment si pesen o no pesen a l'hora de defensar els interessos de les Illes Balears. Un govern que s'ha conformat, el pitjor que s'ho podia conformar a Espanya, amb una de les persones que acaba d'intervenir, que ha dit que li importa un comino la governabilitat d'Espanya. Això són els socis que ha cercat en Pedro Sánchez. Estamos asistiendo a la voladura del Estado desde el Estado y desde luego nosotros nos opondremos desde el primer día en el Parlamento, en los parlamentos autonómicos, en los ayuntamientos y en la calle a este gobierno. Compartimos la preocupación y la indignación de millones de españoles y de muchos de los ciudadanos de nuestras islas que ven con preocupación sobre todo en cuanto a la economía de nuestro país. Me emociona mucho viendo a mis compañeros, a mis compañeras votando en el hemiciclo, especialmente a mi compañera Aina Vidal, una mujer extraordinaria que ara passa momentos difícils. Entonces, muy contentos. A la fi tenim un govern, per tant, aquesta interinitat que tenia fins ara el govern central i, per tant, aquesta manca d'interlocutor a la fi s'ha acabat, ara hi ha un govern. Francina Armengol celebra que sigui un socialista qui lideri el primer govern de coalició a l'Estat. La presidenta del govern ha viatjat a Madrid per seguir en persona la investidura. Diu que Pedro Sánchez ja coneix els compromisos que ha de complir amb les Balears. Sí, evidentment tenim moltes qüestions pendents que el president Sánchez coneix a la perfecció. Avui mateix, bueno, avui és el dia de donar-se enhorabona i evidentment de compartir aquest sentiment d'alegria i d'il·lusió forta i també evidentment del compromís que té el president del govern d'Espanya en la nostra comunitat autònoma. I ara evidentment haurem d'establir el compliment d'aquesta fulla de ruta de les Illes Balears, aquesta agenda Balears 2030, que és la que s'ha de complir durant aquesta legislatura.